Bon dia, titis, bon dia, tastavelletes. El passat 11 de febrer, fa quasi res, va ser el Dia Internacional de les Dones i les Nenes en el món de la ciència. Plataformes superinteressants com el No More Matildes o Científiques han anat recuperant aquests noms de científiques oblidades per la història. I també han fet activitats per animar a les nenes i a les noies a que vinguin al món de l'STEM. La tele, els diaris i molts altres formats com ara els podcasts han anat cobrint aquest tema. De fet, el programa Gent de Merda, el podcast, que si no l'escolteu us el recomano molt, van convidar la Marta Alfonso per parlar-ne. Tanmateix, jo avui vull intentar donar un punt una mica diferent al que estem més acostumats a sentir. Abans de posar-nos en matèria, per això, recordatori, deixo aquí sota articles que vagi citant o dades i també coses extres per si voleu més informació. Doncs posem-nos-hi. El que estem més acostumats a sentir a parlar és del percentatge de noies que estudien STEM. STEM, ciència, tecnologia, enginyeries i matemàtiques. Aquest percentatge per això sembla que està més o menys equilibrat, amb un 50% de noies estudiant aquests àmbits. En aquest gràfic d'aquí podem veure els diferents graduats per diferents anys, des del 2011 fins al 2018, en les diferents branques d'estudi. I podem veure que depenent de l'àmbit dins del mateix STEM és totalment diferent els percentatges que observem. Anant des d'un ciències de la salut amb més d'un 70% de dones i a baix de tot tenim les enginyeries en les quals amb prou feina s'arriba al 25%. I per què les diferències? Mira, ho parlava amb una companya de PIES aquí, que també està en el món de les STEM, i m'explicava que per ella, és una metàfora que jo trobo molt xula i molt visual, i és que a mesura que anem passant per la vida és com si anéssim nedant per un riu. I en aquest riu hi ha diferents desviacions, les diferents carreres que podem escollir, per exemple. El que passa és que les corrents no són totalment neutres, és a dir, que ens empenyen més cap a un àmbit o cap a un altre. I en el cas de les dones, ens empeny més cap a un àmbit que es considera més femení. Aquests corrents poden ser per coses totalment involuntàries, com un comentari deixat anar o regals de quan ets petit, o fins i tot mirant els llibres escolars i veient el percentatge superpetit que hi ha de representació de figures famoses científiques. Tots aquests biaixos, estereotips i comentaris involuntaris es van quedant dins del nostre ment, i quan arriba el moment de triar una carrera o un batxillerat, és molt fàcil anar cap allà on aquest rierol ens està empenyent. I això és el que m'explicava la meva companya de pis, i per això em deia que per ella va ser complicat escollir una carrera més masculina, perquè va haver de nedar en contra del que s'esperava d'ella o del que es considera normal. Tant de bo s'arribi el moment en el qual puguem escollir una carrera sense corrents que ens enviïn cap a un cantó o cap a un altre i lliure d'etiquetes i escollir el que vulguem. Però ja he dit abans que aquest no és el tema que vull adreçar avui. El que vull parlar és del que ve després, perquè aquí la història no s'acaba. Quan acabes una carrera científica, pots escollir continuar una carrera acadèmica, és a dir, més de recerca, d'investigació. Per fer-ho, el que normalment s'acostuma a fer és primer fas el grau d'uns 3-4 anys, després es fa un màster d'1 o 2 anys, després un doctorat, que són 3 o 4 anys, després un postdoctorat, que poden ser infinits anys, i si tens molta sort i piques suficient pedra, pots arribar a ser el cap del teu grup d'investigació, el que es diu el PI, l'investigador principal. El món de la recerca està regnat per l'inestabilitat. I el moment en el qual s'arriba amb una mica més d'estabilitat és en aquesta última figura, la del PI, que per mitjana s'arriba quan tens uns 40 anys. I el gràfic que ara us ensenyaré està fet per dades recollides pel CSIC, el Consell Superior d'Investigacions Científiques, que és la major institució pública d'investigació a Espanya. Aquest és un gràfic en el qual es veu el personal investigador de recerca al CSIC el 2019. En l'eix de les X, en l'eix horitzontal, veiem el camí que es fa en aquesta carrera acadèmica, que en aquest cas comença a comptar a partir del predoctoral, abans del doctorat, i entremig hi ha diferents càrrecs que es poden tenir com a investigador, i que acaba en aquesta figura del professor investigador. La línia de color lila és el percentatge de noies i la verda el percentatge de nois. I el que veiem és que es comença amb fins i tot una miqueta més de noies, però que a mesura que va avançant la carrera acadèmica es va perdent aquest percentatge. I això és en el que jo crec que ens hauríem de centrar molt, és entendre què passa amb aquest talent femení, per què s'està perdent. Clar, però és que fins i tot en el món de les ciències de la salut, en el qual hi havia tantes dones, aquestes van perdent al llarg dels anys. A més, en l'informe aquest del CSIC, que us el deixo aquí sota, lògicament, per si el voleu mirar sencer, també es comenta que no només és que el percentatge de dones es vagi perdent, sinó que en mitjana les dones estan més anys en cada posició fins a aconseguir passar a la següent. És a dir, que estan estancades més temps cobrant el mateix salari fins que finalment s'aconsegueix passar al següent nivell. Clar, però això deu ser perquè abans estudiaven menys dones i per tant hi havia menys dones a dalt, però si esperem suficientment anys, segur que les dones acabaran arribant i es tornarà a equilibrar. Tant de bo! Anem a mirar-ho. Aquí tenim 3 gràfics, del 2001, 2009 i del 2019. Descriuen 3 de les posicions en les quals s'arriben al món de la recerca, que ja havíem vist abans, les 3 últimes,
que són científics titulars, investigadors científics i professors investigadors. I hi ha el percentatge que es divideix en homes i dones per cada àmbit. I la tendència en els tres és bastant similar, i és que tot i que sí que ha millorat lleugerament, sobretot del 2001 al 2009, sembla que està una mica estancat. Si mirem l'àmbit docent del professor universitari, ens trobem amb un panorama bastant similar. Aquí, lògicament, les categories canvien una mica, sí que comencem a matriculats, però passarem a professorat, i l'últim tindrem els catedràtics, que venen a ser la crème de la crème, és a dir, el càrrec més alt en l'escala funcionarial en la Universitat Espanyola. I aquest és el gràfic amb les dades a l'estat espanyol. Bàsicament, la tendència ve a ser la mateixa, i és que té aquesta forma de tisores en les quals el percentatge de dones es va perdent a mesura que es va avançant en aquesta carrera. Aquestes són les dades del 2005, que són una mica antigues, però encara més antigues són les del 97, i les del 1986. I el que vull veure és una mica si ha canviat aquesta tendència. Veiem que la forma de les tisores és la mateixa, tot i així sí que ha millorat una miqueta. Podem veure que, per exemple, que als nivells més intermediaris cada cop hi ha més dones. Tot i això és una mica preocupant veure que, tot i que el percentatge de dones fent el doctorat ha augmentat quasi un 12%, la del final de tot d'aquestes tisores, aquests catedràtics, aquest professorat, segueix sent un canvi mínim. I com es perd o dilueix aquest talent? Doncs, a veure, sembla que hi ha diferents raons. La primera, la més òbvia, el sexisme inherent que hi ha en la societat i en la ciència. Segons la Fundació Espanyola per la Ciència i la Tecnologia, no hi ha diferència de producció científica entre homes i dones del mateix nivell professional. És a dir, que aquesta discriminació jeràrquica en un món com és el de la ciència, que es basa en la meritocràcia, és a dir, en el mèrit, en la feina feta, està totalment injustificada. Però és que, a més, està demostrat que tenir un equip més divers dona millors resultats. Sembla que els homes tenen el seu lloc justificat de forma natural en el món de la ciència, però tanmateix les dones han de lluitar per demostrar que hi tenen cabuda. Us deixo aquí sota com a lectura addicional articles superinteressants que parlen o estudien aquest biaix i com es jutja de manera diferent la feina feta per homes i per dones. I sobretot un tema dels quals més es parla quan es comenta aquesta tisora, aquest percentatge que va caient de dones en el món de la ciència, és el tema de la maternitat. El camp de la ciència és un camp molt competitiu, en la meva opinió una mica malaltís. De fet, hi ha aquest terme que es diu publish or perish, que vol dir publica o mor, que ho descriu molt bé. I és que és un món en el qual s'ha de publicar constantment i s'ha de mostrar el teu valor. Una petita pausa sense publicar pot ser la teva fi com a recercaire. I això és el que passa quan una dona s'agafa a la baixa per acabar de tenir un fill. És que quan una dona s'agafa a la baixa per maternitat, durant aquell període de temps deixa de publicar i, per tant, deixa de ser productiva pel món de la ciència i quan s'hi vulgui tornar a enganxar li serà supercomplicat. De fet, hi ha articles que diuen que als Estats Units d'Amèrica un 50% de les científiques que estan a temps complet, quan passen a tenir el primer fill, deixen la feina. També està vist que les dones amb descendència triguen més en aconseguir reconeixement pels seus mèrits, mentre que pels homes és indiferent o fins i tot pot arribar a ser positiu. Us deixo també un article de la BBC que parla del perill que pot suposar Covid per la igualtat, perquè al final moltes dones s'han hagut de fer càrrec de casa, de la família i de la feina, baixant així la seva productivitat en el món de la ciència. Que depressió tot plegat! I a la conclusió final a la qual vull arribar, sense deprimir-nos pel camí, és que tot i que és superimportant encoratjar les noies de que vinguin al món de l'STEM i de les enginyeries, també és superrellevant entendre per què s'està perdent aquest talent i aconseguir la manera de retenir-lo. I com s'aconsegueix més igualitat? Potser a través de més lleis de paternitat o mirant si una dona ha tingut fills quan demana una beca. El que està clar és que hi ha molta feina per fer. Que a veure, aquí no acaba el tema de la ciència i la dona, perquè jo volia parlar també de com la dona ha estat discriminada en el món de la ciència, no només com a recercaire, sinó com a recercada. Però que si m'hi poso a parlar ara no acabarem avui i que millor que ho deixo per un altre vídeo i així anem parlant del tema pas a pas. I bé, fins aquí el vídeo d'avui. Si voleu veure altres vídeos els deixo per aquí. Si voleu subscriure-us ja sabeu que jo us agrairé un munt i a més podreu ser els primers en saber quan he penjat un nou vídeo. Espero que us hagi agradat el vídeo d'avui, que hagueu après, que hagueu arribat a les vostres pròpies conclusions, que entengueu una miqueta més com és ser dona en el món de la ciència i veieu que encara tenim un munt de feina per fer. Bona nit, titis. Bona nit, estelletes.